Faràs 2 trucs i t'obriré la porta. I no em sabré avenir que siguis tu. Et faré entrar al meu pis que desconeixes i que només és fet per subsistir-hi. Però m'hi trobaràs. Qui sap per quin designi inescrutable. Així que et fiquis al menjador, veuràs el teu retrat i els nostres llibres. Sonarà el nocturn. Fullejaràs potser Virginia Woolf. Vindré darrere teu, amb el desig de sentir els teus cabells damunt la galta. Amb tota la tendresa, et faré seure en un dels vells seients que compartíem. Durant els últims temps hi estudiaves el llarg monòleg d'una dona sola que tu no vas ser mai. Al teu davant, espiaré els teus ulls, el dolç somriure dels teus llavis amables, mig oberts. I tot acabarà en una abraçada que serà la primera. No hi haurà ni passat ni futur. Tot serà lògic. I aquest poema mai no haurà existit.